Els papàs tenien restaurant, jo em vaig criar a dins ell. Com que l'altre restaurant era molt gros, doncs volia tenir una cosa petiteta. Aquesta casa la va fer, diguem, el abuelo de la meva mamà. És del 1904. En si ven, ve la gent d'aquí a menjar els plats que coneixen, que hi ha molta gent no es fa a casa seva, i en l'estiu tenim molta clientela que ve per conèixer la nostra gastronomia. Jo soc molt defensora de tot lo nostre. És que no sabria utilitzar cap altra cosa, perquè si jo tinc una Carmen de Salgar que té la barqueta i me dus peix, doncs gas peix aquí. En quant a verdures, no podria anar a comprar un producte de fora coneguent com el gust que fa el nostre. La cuina real, les coses senzilles. Jo crec que a poc s'anirà valorant. La cuina moderna la pots menjar aquí, la pots menjar a Barcelona, serà d'una manera o l'altra, però el mateix. Un sofrit pallès no te'l pots menjar a Londres. És una vida que he passat aquí dins. És la meva vida, és la meva casa i la gent que ve aquí és com si vengués a casa meva. I me sent molt satisfeta de la feina que he fet.